Estem estudiant la Torre Medieval. Es va descobrir a l'octubre de l'any 2009 durant les obres de la remodelació de la plaça Maluquer Salvador. És molt difícil saber quan es va construir. Es tracta d'una torre circular de base atorrissada. Va estar dreta fins al mitjà segle XIX, ja que el 1859 la van enderrocar per ampliar la plaça del Rastillar, que s'havia fet petita a partir del 1851 pel pas de la carretera. En aquell moment van aprofitar les pedres per arreglar l'Hospital dels Caputxins, que estava amb obres. A l'interior de la torre hi havia una part del mur nord de la muralla quadrada del segle XIV, tal com succeeix a la resta de torres documentades fins ara a Granollers. Referències a la torre en diversos plànols de mitjan segle XIX i també apareix un dibuix de les mateixes dates. Nosaltres pensem que era un lloc per vigilar que no ataquessin a la ciutat. Ara és un lloc bonic on nosaltres de vegades hi juguem i serveix per recordar-nos la història de la nostra ciutat.